Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comencen les obres de restauració del campanar de la Seu de Gandia. Este dissabte s'inaugura l'exposició del Ninot de Gandia. Avui mateix han començat les obres de restauració del campanar de la Seu de Gandia. Els treballs que seran executats per l'empresa de Xàtiva Víctor Tormo van ser adjudicats per l'Ajuntament de Gandia per un import de 777.000 euros. Unes actuacions que consisteixen a eliminar elements vegetals que puguen perjudicar l'edifici i millorar la part externa per evitar que pugui entrar aigua que afecti l'estructura. També es contempla una nova il·luminació i la restauració de l'interior del campanar, així com la introducció d'una sèrie de millores amb l'objectiu que una part siga visitable i se suma així a la important oferta cultural de la ciutat. Està previst que la intervenció tinga una duració de 18 mesos. Plataforma per l'Horta de la Safor continua la seva pugna per a intentar paralitzar el projecte de construcció de la nova carretera CB60 al seu pas per la comarca. En estos moments estan estudiant la possibilitat de presentar un recurs contenciós, el fonament jurídic del qual encara estan perfilant, perquè encara tenen un termini de 3 setmanes més abans de que finalitzi el pla administratiu per a poder al·legar a l'aprovació del projecte. En qualsevol cas, afirma Rafa Terol, representant d'este col·lectiu cívic, que la presència i pressió en els municipis afectats continuarà endavant. Fins i tot no descarten en un futur possibles mobilitzacions. La Xenda Fallera de Gandia no és de té, ja que el pròxim cap de setmana continuen els actes, entre els quals destacarà la inauguració de l'exposició del Ninot, un acte molt esperat per les comissions, ja que serà el moment de conèixer també els millors ninots de cada categoria. L'acte d'inauguració i lliurament dels premis serà aquest dissabte a partir de les 20:30 hores, però és només un dels tants actes previstos per el col·lectiu per aquest cap de setmana. Este divendres tenim els premis literaris, la primera part dels premis literaris en les que donem els premis d'article, que està patrocinat per l'Ajuntament de Benredrà, el premi de poesia que patrocina Foment des de fa 2 anys, i el premi CIC Alfons el Vell, que és un premi també molt estimat i molt ansiat per el col·lectiu Faller. Ja ho farem divendres i el dissabte ja tindrem de Martí partides de Bach, de vesprada la inauguració del Ninot i els premis del Ninot, el diumenge de matí també premis finals de truc. L'exposició del Ninot es podrà visitar a la Casa de Cultura fins al pròxim 13 de març. La policia local de Tavernes de la Valldigna ha detès a 2 persones per robar 47 quilos de taronges de la varietat L'Anelate. Va ser ahir quan, vora l'una del migdia, els agents van acudir a una parcel·la del Camí Real després que el propietari del camp alertara del que ocorria. La policia local va comprovar que les 2 persones infractores tenien antecedents per altres delictes i una d'elles pertinença d'armes. A més, la furgoneta que conduïen no tenia en vigor la inspecció tècnica de vehicles. No és un cas puntual, hem tingut alguns robatoris. Estem portant vigilància en el camp amb molta intensitat, la policia local, sobretot en les hores de que no estan els agricultors per al camp. Estem intensificant a migdia i després quan ja han començat a fer-se nit. Una vigilància que va començar el passat mes de novembre i que continuarà per tal d'assegurar el correcte ús dels camps i una comercialització legal dels cítrics.
Els jugadors del Club de Futbol Gandia han tornat avui dimecres als entrenaments després de negar-se a ir a exercitar-se com a protesta pels continus incompliments del club. Si abans del 29 de febrer el club no salda el deute, seran 3 mesos els que hi haurà d'impagaments amb els jugadors, que en el cas dels entrenadors de la cantera i altres professionals del club serien 4 mesos. Els jugadors han decidit tornar a la normalitat i preparar el partit del dissabte contra el Roda. En principi no tenen prevista cap acció abans del dia 1 de març. A partir d'aquest dia, segons la reglamentació de l'AFE, els jugadors podrien lliurement desvincular-se del club sense renunciar al seu deute que reclamarien via sindicat dels futbolistes espanyols. Segons ha pogut saber Telesafor, eixa és la decisió que tenen presa alguns jugadors de la primera plantilla, especialment els que residixen fora de la Comunitat Valenciana. El malestar s'extén a tots els àmbits del club, no només als jugadors de la primera plantilla. Els entrenadors dels equips de la Pedrera fa dies que es plantegen també fer públic un comunicat de protesta per la situació que estan vivint. Els fets es poden precipitar en les pròximes hores. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.